Hola, soc l'Eva Ramírez Solórzano. Aquest és un petit tastet del meu projecte integrat del grau superior de modelisme i disseny ceràmic, on he volgut investigar el desenvolupament d'una colada amb gres vermell i diferents fórmules d'esmalts de cendres. Tot aquest procés culmina amb una cocció al forn de llenya de l'Escola d'Art Pau Gargallo, que jo mateixa he restaurat i tornat a posar en funcionament.